Davant l'imperialisme rus, Catalunya dona tot el suport a Ucraïna i tot el suport a la comunitat internacional per seguir defensant els valors que ens uneixen. Davant l'amenaça autoritària que creix arreu, Catalunya es situa al costat dels valors de la pau, la solidaritat, de la democràcia, de la llibertat. D'aquí a pocs mesos hi ha eleccions a Europa, unes eleccions que poden ser decisives i que marcaran un punt d'inflexió. Catalunya tenim clar de quin costat estem de la història i de quin costat volem estar de la història. El projecte europeu és la garantia de pau, de llibertat, de democràcia i de benestar pels més de 500 milions d'europeus. També pels catalans, també pels ucraïnesos. Y para todo nuestro pueblo es impresionante la posición unánime de los catalanes que demostraron todo su apoyo a gente que se escapaba de los tanques y las bombas rusas. Siendo la primera comunidad autónoma a la entrada terrestre al país, Cataluña sirvió de ejemplo de organización y manejo de personas desplazadas y su acogida, proporcionando servicios médicos y posibilidades para la enseñanza. El suport institucional de la Generalitat, com ara les guies d'acollida i la gestió dels ajuts a les refugiades i refugiats, han estat de vital importància en aquests temps tan difícils per poble ucraïnès. Cada mostra de solidaritat ens han donat força per continuar lluitant per una Ucraïna lliure i independent.